Més de 300 dones d'Esplugues s'han reunit per celebrar el Dia Internacional de la Dona amb un tradicional sopar. Un sopar per compartir experiències i inquietuds entorn la lluita per aconseguir la igualtat de gènere. I és que encara queda molta feina per fer en aquesta matèria. A Catalunya, la diferència salarial mitjana entre dones i homes és del gairebé un 20%. Estem celebrant d'una manera lúdica, però també d'una manera reivindicativa, el que significa el 8 de març, el motiu i l'origen d'aquesta commemoració i el perquè encara hem de continuar reivindicar moltes desigualtats, entre d'altres la desigualtat salarial, com vam posar de manifest el 22 de febrer, que és el Dia Europeu per la Igualtat Salarial entre Homes i Dones. A Esplugues hi ha moltes entitats i associacions de dones que contribueixen en aquesta lluita. Un exemple és la Xarxa de Dones Emprenedores. Tenim unes entitats de dones poderoses que treballen cada dia, que fan activitats, però que treballen bàsicament per la cohesió de la societat i de la ciutat. I és aquest el motiu que fa que avui siguem tantes. És una feina de formigueta, és una feina diària, és una feina que fem des del Consell Municipal de les Dones. Aquest Consell Municipal es va posar en marxa ara fa 15 anys i hi participen més de 200 dones.